Què tal? Molt bona tarda a tots i a totes i benvingudes. En primer lloc, permeteu-me que feliciti els companys i les companyes de Sostre Cívic per haver rebut aquests dos premis internacionals. Un de les Nacions Unides en reconeixement a la feina feta per promoure l'habitatge cooperatiu i un altre de la Comissió Europea per impulsar sistemes de construcció que, a banda de ser assequibles, tinguin també en compte reptes globals com la sostenibilitat i el respecte al medi ambient. Moltes felicitats, companyes. En aquests 20 anys d'història, Sostre Cívic i altres cooperatives dins del sector han treballat per aterrar l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús en un context com el nostre, on, com sabeu, el lloguer o la compra segueixen sent les principals vies d'accés a l'habitatge. Després de demostrar la viabilitat d'aquests projectes, ara l'objectiu és fer un salt més per tal que el model s'estengui a capes àmplies de la població. Durant la jornada d'avui ens acompanyarà, moltíssimes gràcies, la DJ Gigi Morralla de l'Escola de DJs Feminista CIN5 i també dir-vos, molt important, que no marxeu quan acabi l'acte perquè les companyes de Mescladís ens han preparat també una mica de picar-picar i begudes. Ara sí, per arrencar, donem la paraula en primer lloc a la regidora del districte de Sant Andreu i també regidora d'Habitatge i Rehabilitació, la Lucía Martín, i el director general d'Economia Social i Solidària, Josep Vidal. Quan vulgueu, moltíssimes gràcies. Bé, bona tarda. Moltes gràcies per convidar-nos. Felicitar Sostre Cívic aquests 20 anys i el reconeixement internacional. És un reconeixement que us el mereixeu, que se'l mereix, la tasca que ha fet durant aquest temps per potenciar, per fer créixer el cooperativisme d'habitatge en cessió d'ús. Segur que sense ells no haguéssim arribat on estem. I realment que et reconeguin la bona feina, no només a dintre casa, sinó fora, crec que és un valor afegit. També felicitar per voler encetar una nova etapa. Sostre Cívic avui ja és una cooperativa que té més de 1.000 socis consumidors, 120 habitatges arreu de Catalunya i 17 projectes més que s'estan tirant endavant. L'habitatge cooperatiu per nosaltres, sempre ho hem dit, és un nou model o és un model que ja existia que dona accés a un habitatge fora de mercat, diguéssim, que el treu de l'àmbit del mercat i per tant ens interessa potenciar-lo i sobretot també, més enllà d'això, que això són competències diguéssim d'altres departaments, nosaltres creiem que és un model que ens ajuda a promocionar l'economia social i solidària, a generar espais ecosistèmics en els barris, a les ciutats, en què la vida es posa al centre i on la ciutadania pot viure més i millor. En tot cas, res, felicitar-vos un altre cop. Continuarem treballant amb Sostre Cívic i amb la Federació de Cooperatives d'Habitatge. Hem aconseguit en aquesta nova aprovació de pressupostos, i aquí tenim alguns parlamentaris i també agrair-los la feina, que es permeti que l'ICF, i això també agrair l'ICF, em sembla que hi ha algú representant aquí, puguem finançar l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús sense ànim de lucre, que fins ara només es podia finançar projectes d'habitatge protegit i per tant això també ajudarà, esperem que ajudi a fer aquest salt d'escala que tots volem. Moltes gràcies i felicitats. Doncs bé, molt breument, també com el Josep, moltíssimes felicitats, amigues, amics, anava a dir família, però bueno, família de vegades, gent de Sostre Cívic, moltíssimes felicitats. Des de l'equip d'habitatge estem molt agraïdes, parlo en nom de l'equip perquè hi ha gent del meu equip molt feliç d'estar avui aquí, estem molt agraïdes que ens hagueu convidat a celebrar aquest gran reconeixement que és tan merescut. Deixeu-me que parli un moment, un segon, com a regidora de Sant Andreu, perquè també estic molt agraïda que hagueu triat la Bòstic per fer aquesta celebració. La Bòstic, un referent de la cultura comunitària, de la Sagrera, del districte i de tota la ciutat. I jo faig conya, sempre que fem actes a la Bòstic, perquè la Bòstic ara també comença a ser un referent en economia social i cooperativa. I faig conya i dic Sants, que tremoli Sants, perquè arriba a Sant Andreu. I feia conya, fa uns mesos deia faig conya, però ja no fem tanta conya. O sigui que, ojo Sants, perquè Sant Andreu estem aquí ja agafant-vos. Què més us volia dir? Espereu un moment, que ara m'he perdut. Sí, perquè jo he de tornar a Sostre Cívic.
sostre cívic. És que no us podeu imaginar, jo vinc de fer de regidora de districte, ara estic fent de regidora d'habitatge, vull dir, m'estic tornant boja ara mateix. Però en tot cas, tornant a sostre cívic, que en un moment com aquest, marcat per l'individualisme, la guerra, la jungla immobiliària en la que sembla que de vegades vivim, hagueu aconseguit pensar en l'habitatge a partir de conceptes com la lògica cooperativa, parlant de propietat compartida, parlant de valor d'ús, i que hagueu aconseguit que moltíssima gent s'hi enganxi i trobi que tots aquests conceptes són sexis i volen viure a partir d'aquestes lògiques, això té un mèrit impressionant, sou uns referents i no us ho agrairem prou. I tot això ho heu fet a partir de projectes concrets, més enllà de discursos, de conceptes, ho esteu demostrant en projectes que són realitat avui en dia a la ciutat. Pensem en Princesa, a la Balma, els primers projectes referents d'habitatge cooperatiu, un d'ells, no tots, però un d'ells, d'habitatge cooperatiu a la ciutat. Ara tenim Cirerers, Can 70, on esteu les de Can 70? Aviam, aquí esteu. Si no esteu avui aquí, el proper projecte d'habitatge cooperatiu a Sant Andreu, i quan començàveu en Princesa, a la Balma, llocs així més cèntrics, després ja us liàveu la manta al cap i us n'aneu a Roquetes, a Nou Barris, a un barri popular, a fer habitatge cooperatiu també allà, i seguíeu la propietat col·lectiva, el valor d'ús, l'accés a un crèdit sense divisió horitzontal, una nova arquitectura feta amb peces de fustes, i a més, mentre tot això anava passant, doncs vinga, ara un projecte d'habitatge cooperatiu sènior en sòl públic, i vinga, Can 70. Quantes reunions haurem fet amb Can 70 parlant de que si el sòl lliure, que si protegit, que si dotacional, i ara sembla que ja veiem la llum i estem a punt de signar el dret de superfície, que això serà ben aviat i estarem molt contentes totes aquell dia. I després de Can 70 no s'acaba aquí, perquè ara tenim el projecte d'habitatge cooperatiu sobre sòl públic més gran de tot l'Estat, que seran 80 pisos aquí a Sant Andreu, per això dic ojo sants, perquè Sant Andreu us està trepitjant els talons, i a més, ho feu no només esteu creixent en quantitat, perquè 80 pisos ja trenca el mite de l'habitatge cooperatiu ha de ser petitet, doncs no, 80 pisos, però això no només creixeu en quantitat, sinó també en qualitat, en mixtura, en diversitat, i aquest projecte serà fruit d'aquesta aliança que teniu amb el TEP, que ens permetrà fer un pas més i que el cooperativisme no només sigui popular i sènior, sinó que també inclogui a les persones amb discapacitat intel·lectual. Tot això és gràcies a totes vosaltres, molt contentes d'estar aquí compartint-ho tot. Deixeu-me, sisplau, que esmentem aquelles persones que nosaltres tenim més a prop, que ens anem trobant, que ens apreten, no sabeu quines lobistes teniu, David Guàrdia, l'Eva Ortigosa, el José Tellez, que no sé on està, però ha d'estar per aquí. Gràcies per perseguir-nos, gràcies per apretar-nos, gràcies per acompanyar-vos i gràcies per deixar-nos estar amb vosaltres i veure com l'economia social i cooperativa i sobretot l'habitatge cooperatiu a la ciutat no para de créixer i es fa més i més gran. Moltíssimes gràcies i aquí seguirem per tot el que ens necessiteu. Moltíssimes gràcies a la Lucía Martín i al Josep Vidal. Ara, abans de continuar, m'agradaria convidar a pujar a l'escenari a l'Alicia Conejero, la Mireia Font, la Xus Ezquerra, la Joana Casteleiro i l'Aurora Moreno, quan vulgueu. Moltes gràcies. Els límits de casa teva no són els límits del teu habitatge, sinó que el teu habitatge és una cosa molt més gran. Entendre l'habitatge com un bé d'ús, i per tant la desmercantilització de l'habitatge. Mica en mica es va creant un grup que tenia ganes de trencar una mica amb l'individualisme que et porta a la ciutat. Es mantindrà aquesta propietat col·lectiva, evitant d'aquesta manera l'especulació, ja que s'impossibilita el lucre individual. No hi ha una promotora que treu un benefici, som nosaltres, o sigui, les persones que anem a viure som la promotora. Les Claus, un podcast de Sostre Cívic, Avicop i Crític, amb tota la informació pràctica per viure d'una altra manera. Doncs ara acabem d'escoltar un fragment d'aquest podcast, del podcast Les Claus, que com dèiem l'hem fet Crític, Sostre Cívic i la Federació de Cooperatives d'Habitatge de Catalunya i hem volgut aprofitar aquesta ocasió per presentar-vos els 8 episodis que tindrà aquesta sèrie en què hem recollit diferents experiències d'habitatges cooperatius, així com els consells d'experts a l'hora d'arrencar aquest tipus de projectes. Dir-vos també que des d'avui mateix, si voleu, ja els podreu escoltar a Spotify. En una línia similar, aquesta tarda repassarem el què i com d'aquest model
d'Habitatge i recollirem altres vivències de la mà de totes les companyes que són avui aquí amb nosaltres. Benvingudes, moltíssimes gràcies. Abans de començar, sí que us voldria demanar que ens expliqueu una miqueta millor els projectes dels quals participeu. Si us sembla bé, anem primer amb la Xus. Tu vas ser una de les primeres sòcies de Sostre Cívic en entrar a viure a un habitatge cooperatiu l'any 2018, el projecte Princesa 49. Ens expliques una mica com s'articula, en què consisteix? Bueno, el projecte de Princesa va ser com primer projecte molt llarg, molts anys, no? Però bueno, jo tenia una il·lusió, sempre he viscut de lloguer, no? Perquè de compra mai m'ha agradat perquè sentia que matava alguna cosa, no? Jo volia ser lliure, no volia que això me passés, no? Aleshores jo tenia un somni, perquè jo treballo en una fundació de dones de violència masclista i tenia una il·lusió de tenir un espai per poder-les atendre com Déu mana, no? Perquè les tenia que atendre a algun parc, en un altre lloc, i per elles era molt dolorós, no? Sobretot les primeres visites. Aleshores, un bon dia, la presidenta de la meva fundació me va dir: «Oye, habla con tal, que han montado una cooperativa de viviendas i tal». Bueno, doncs vaig anar a parlar amb ell i em va encantar, perquè jo des de molt jove he cregut sempre molt en el sistema cooperatiu. M'encantava, no? Quan ja estudiava ja era un sistema que m'agradava molt, no? I quan vaig parlar amb ell i em va dir que era en el carrer Princesa del Bor, que era el meu barri dels meus somnis, digo, no me lo puedo creer. Bueno, pues el començament va ser dur, perquè deien que era para familias monoparentales. I diu, pues búscate un novio, adopta un nen. Digo, no. I jo allí pico y palas, no? I bueno, jo vaig estar, crec que 4 o 5 anys allà, dale que te pego hasta que me toco. Van dir que no, que podíem estar una persona, no? I bueno, jo estava il·lusionadíssima. Llavors, tot el projecte el vam treballar, exceptuant una que va entrar ja quan estaven fets, les mateixes companyes, no? Va ser un procés molt llarg també, els canvis de govern i tot això també ho van aturar una mica. No parlo molt bé el català, si dic alguna cosa rara, bueno, ho intento, Aleshores, van comptar amb nosaltres en moltíssimes coses, van fer reunions de quina seria la vivenda ideal per nosaltres, no? I van vindre a la casa que habitaven en aquell moment per veure com s'agradava viure. Jo també tenia una idea que tenia que canviar la forma de distribuir les vivendes, no? Perquè també fossin més participatives pels teus amics, pels teus familiars, i vaig ser l'única de Princesa que va decidir fer una cuina que connectessi con la saleta, no? Per què? Perquè per a mi és molt important, quan ve gent, amics i tots a casa, que participem tots de tots, no que jo estigui en la cuina allà avall i els altres allà, saps? I bueno, ho vam dissenyar, vam fer una maqueta, bueno, va ser un procés molt maco. Aleshores ens va permetre conocer-nos una miqueta més a les companyes que n'havien de compartir. Clar, en el cas de Princesa som 5, però això no vol dir que sigui tot perfecte, però sí que us puc dir que a dia d'avui ens coneixem moltíssim i ja sabem els límits d'una de les altres. Però el més important que jo tinc a Princesa, diu, ai, doncs mira, el lloguer, el tal, bueno, sí, perfecte, però és l'harmonia, és el companyerisme que tenim. Jo he estat 3 mesos amb una grip i quan el coronavirus estava malíssima, saps? La meva veïna, una em va fer una sopeta, l'altra me va fer lentejas, al David le truco i al segon ja ho tinc allà baix. I això per mi és molt important, perquè em sento molt recolzada, no?
I inclús em van fer molt costat quan va falleció la meva mare i me van recolzar moltíssim, no? I per mi això és importantíssim. Jo crec que l'ideal de les cooperatives és que intenten empatitzar amb els teus veïns perquè cada un tenim el nostre caràcter, però se té que ceder, se tiene que ceder. Se m'escolta? Sí? De moltes d'aquestes coses que ara introduïes, Xus, en parlarem durant la conversa. Moltíssimes gràcies per aquesta primera introducció. Si us sembla, anem ara amb l'Alícia, que fa un any que viu a la Balma, que és el primer habitatge cooperatiu de nova construcció de sostre cívic. Tu vas participar des dels inicis del projecte i ara formes part de la Comissió de Comunicació i Visites, però també has estat activa a la Comissió d'Arquitectura i Cures. Em parles una mica d'aquest projecte de la Balma? Hola. Exacte. La Balma, el grup que vivim a la Balma va començar, ens vam conèixer l'any 2016 i ha estat un canvi, hem començat a viure a juliol del 2021. Això, el que vull dir amb això és que aquests projectes no és una cosa d'un any per l'altre, sinó que porta tot un camí, no? Un camí molt enriquidor, aprens moltes coses, però és un camí que no és curt. Nosaltres vam guanyar el primer concurs de solares, el solar de la Balma, que està al carrer Espronceda a Poblenou, en un lloc meravellós. La veritat és que és un privilegi viure a Poblenou, no només perquè està el mar al costat, que també, sinó per la llum, per l'amplitud dels carrers. Jo que vinc de Gràcia, quan vaig arribar a Poblenou, trobava molt a faltar el comerç de Gràcia, encara ho trobo a faltar, però estic molt contenta de viure allí. La Balma és un projecte de 20 vivendes, hi ha 20 unitats de convivència, una d'elles és una unitat de convivència que és un pis social, li dèiem així, ara ja no és un pis social, ara són veïns de la Balma, com tots els altres, amb veu i vot a les assemblees i formen part de les comissions. És un projecte assembleari, evidentment, tenim una junta de projecte que és la que connecta amb la cooperativa Sostre Cívic, amb la nostra cooperativa, i després ens organitzem en comissions i en grups de treball. Som de tota... Somos muy diferentes todos, pero hem après a arribar a acords, no tant a consensos com a acords. Lo del consenso sembla que és una cosa que es necessita molta maduresa i encara estem fent camí cap allà, però bueno, en principi, encara que la convivència mai és fàcil, però sí que és veritat que sempre arribem a acords, no? Decidint sobre totes les coses, és a dir, tant sobre la qüestió de l'edifici com amb la qüestió de com viure. Fem moltes coses junts, fem jornades de treball, perquè encara que estem vivint ja des de fa un any i mig, falten moltes coses perquè tenim molts espais comuns i s'han de construir aquests espais comuns. De fet, són espais comuns que teníem una idea del que seria i quan hem arribat hi ha alguns que han canviat de forma d'ús perquè és així la vida, perquè aquests projectes estan vius, els nens han decidit que hi ha un espai que és seu i tenim que demanar permís per utilitzar-lo, però això està molt bé, perquè fa més fàcil tot. Viure en un projecte així és fabulós, com deia la companya, el principal... La cosa, per mi, la principal cosa que jo veig diferent és la companyia. Encara que tinguem els nostres espais privatius i que podem viure amb una cortina echada i no conviure, sempre estàs acompanyada. I això és molt, molt i molt important. Molt bé, moltíssimes gràcies, Alícia. Anem ara amb la Mireia, que va ser una de les impulsores del grup El Torrós, el primer projecte d'habitatge cooperatiu rural de sostre cívic que es va inaugurar fa pocs mesos. Què destacaries, Mireia, d'aquest projecte? La primera cosa potser és que és un projecte rural, estem a la Garrotxa, per tant ja no estem a Barcelona, i a més és un projecte d'una rehabilitació d'una masia gran. No som molta gent,
som 9 persones i un nen. És un projecte intencional, intergeneracional, amb governança assembleària també, i que té un projecte, quan diem intencional ens referim que hi ha un model de vida en comú important i un projecte de desenvolupament que va més enllà de l'autoabastiment a nivell d'horta i de tot, sinó també d'intercanvi, d'enxarxament amb el territori, de treballar amb Ecoxarxa, que és d'on neix. Ecoxarxa Garrotxa és la llavor d'on neixen les primeres dones que impulsen el projecte. Jo soc de la segona generació, diguem. Jo vinc de Barcelona, per tant, en el meu cas faig un canvi de vida important. És també algo a destacar que com que som conscients que anar a viure al camp no amb l'ordinador i mirar per la finestra els ocellets, sinó vivint intensament el que vol dir anar a viure al camp, vol dir una mentalitat de transformació que per mi és nova però que estic amb moltíssimes ganes d'incorporar. Hi ha algunes que sí que ja fa 30 anys que són a la Garrotxa i que per tant hi ha un bon equilibri d'ideologia, pensament, activisme molt potent. Una de les coses importants que destacaria és que en el nostre cas, a més, és una masia, vol dir que tenim espais privatius o habitacions d'uns 25 metres quadrats, més o menys, cadascuna, però la majoria dels espais són compartits, és a dir, compartim una cuina, dinem tots junts, una persona cuina per totes al migdia, lavabos, sales i moltes hectàrees de bosc que s'han de gestionar, hectàrees de camp. Vull dir que és un projecte que no només és d'habitatge, sinó que vol aquesta sobirania de l'habitatge la tenim ja molt clara, però que va més enllà amb sobirania energètica, sobirania alimentària i totes les sobiranies possibles que puguem aconseguir. Però és un recorregut i estem al principi, tenim clares les idees, això ens uneix. A vegades hi ha una reflexió que ja en farem després, que quan parles amb l'entorn i et diu, ostres, que atrevida que ets, i va bé amb la gent, els preocupa tant, i dius, bueno, i a la feina i a la família tot el dia estem relacionant-nos i pactant. En tot cas, aquí anem totes cap a una mateixa línia i a més ens reunim cada setmana per discutir les coses, arribar a acords i tirar juntes, amb la qual hi ha una bona base que ens ajuda molt a tirar endavant, justament. Per tant, no només destacaria que estem acompanyades, sinó que, a més, anem amb un carro i tirem juntes. Doncs moltes gràcies també, Mireia. Ara anem amb la Joana, ella forma part del grup de Clau Mestra i aviat hi entrarà a viure. Aquest és un projecte de rehabilitació en les cases antigues dels mestres de Sant Cugat que van ser ocupades ara fa uns anys per demanar-hi habitatge social. I gràcies també a la mediació de Sostre Cívic es va produir aquest primer acord de col·laboració amb un ajuntament per impulsar un projecte d'habitatge cooperatiu. Quan inaugureu el projecte? Perquè jo crec que esteu ja en la fase final de les obres. Com funciona? Nosaltres estem a punt d'inaugurar-lo en breu, que està previst el mes de març. Molt bé. Encara estem tancant dates, però ja a punt. I nosaltres, no sé, potser destacar que el nostre projecte es basa en autoconstrucció i això fa que el projecte en si sigui molt més assequible i que hem estat treballant tot aquest any. A partir d'aquí també hem fet molt la cohesió del grup. I som 11 unitats i un espai comú a gestionar al costat a la Floresta, al costat de Barcelona. No vivim en un entorn urbà, però en un entorn molt verd, això sí. I no sé, i ja seguirem parlant, no? Sí, i tant. Molt bé, moltíssimes gràcies. També, Joana. I tanquem aquesta primera ronda amb l'Aurora, que és membre del projecte Walden 21, que serà el primer habitatge cooperatiu per a gent gran a Catalunya. S'ubicarà en un hotel antic de Sant Feliu de Guíxols, que la cooperativa ha comprat, i pel que sé, també les obres estan a punt de començar, és així? Sí, és així, però deixa'm primer que feliciti a Sostre Cívic, que ens felicitem a Sostre Cívic, perquè jo crec que el camí que s'està fent té una bona línia. I després també dir-vos que jo soc aquí la veu de tot un seguit de persones, entre les quals hi ha moltes que estan aquí a la sala avui, que m'estan fent costat. I
Walden 21 és el primer projecte o pioner, però és que són pioners però juntament amb Can 70, no? Que Can 70 també són pioners també, no? Vull dir que són pioners perquè som dels projectes que hi ha aquí, són un projecte sènior, són un projecte de gent gran, que tenim una visió de que la bellesa ha de ser dinàmica, compartida, volguda i treballada, que ningú ens ha de dir una mica com hem d'envellir i en quines condicions. Ens hem liat la manta al cap perquè, esclar, no és fàcil d'aconseguir tot això. I aprofito que hi ha aquí, m'han dit que hi ha algú de l'ICF per tirar-li la canya, no? Per tirar-li la canya, aviam si afluixen una mica i posen unes condicions també que per la gent gran... Gràcies. Perquè la veritat és que això és picar pedra. El projecte fa uns anys que van començar. El que és primordial per un projecte de qualsevol tipus és la localització, és trobar el lloc. Per tant, un cop trobat el lloc, que nosaltres el vam trobar a Sant Feliu de Guíxols, és un hotel que està en desús i que l'hem comprat amb tot l'esforç nostre, entre tots els socis, l'hem comprat, ja està comprat, i hem obtingut una financiació per part de FIARE i per part de Caixa d'Enginyers per començar a fer les obres. El que passa és que aquesta financiació, i com que som grandets, té tot un seguit de requeriments, entre els quals un dels requeriments és que siguem els 31. Perquè això no ho he dit, ho dic ara. Tindrem 31 unitats de convivència, de moment som 28 i som ja 37 persones, de les quals hi ha unes quantes aquí, com he dit abans. Llavors, esperem complir i tancar, diguem-ne, aquests 31 unitats de convivència i esperem que els bancs ja ens donin la financiació per començar les obres. L'Ajuntament de Sant Feliu està molt a favor, tothom està molt a favor, però la realitat és que està costant molt d'aconseguir tota la financiació que necessitem per rehabilitar un senyor hotel de 5 plantes i que el volem reconvertir en aquests 31 apartaments. Moltíssimes gràcies també a l'Aurora. Ara us plantejaré tot un seguit de preguntes també perquè em contesteu des de la vostra experiència, de com heu viscut vosaltres els vostres respectius processos, però sí que hi ha alguna cosa comuna segurament i és una de les qüestions que abordàvem en els podcasts per situar tothom que ens escolti en el què i en el per què. És a dir, volíem entendre en què es diferencia l'habitatge cooperatiu de les altres modalitats d'accés a l'habitatge que existeixen, com pot ser el lloguer o la compra, i per què creieu que és important que l'habitatge cooperatiu guanyi múscul i es consolidi. Heu parlat una mica de les vostres experiències i de com ho heu viscut, però què en penseu sobre això, Mireia, per exemple? En el nostre cas tenim molt clar que hi ha un motor inicial i és una de les raons també perquè ens vam fer sòcies de Sostre Cívic, és a dir, el grup motor, la llavor que neix amb la idea de fer un habitatge cooperatiu i rural. En aquest cas, tenia molt clar que el que volia és treure terres i habitatges del capital i passar-les al comú. És a dir, que hi ha un fons de comunalisme, d'ideologia, d'activisme, de sortir de l'extractivisme i dels problemes d'habitatge que hi ha actualment. Fer-nos de Sostre Cívic era, per tant, la manera de 1.100 socis, que som ara, posar-se d'acord per vendre allò i que tornés al mercat especulatiu a vendre's, doncs és molt difícil. Per tant, som conscients que arrenquem un projecte que nosaltres algun dia deixarem i que continuarà. I aquesta sensació que estàs fent alguna cosa que té sentit i que té continuïtat, per mi era un activisme clau. Una mica amb aquesta línia, també, com en el cas de la Floresta, i crec que passa també en tota l'àrea metropolitana i més enllà,
l'habitatge està començant a ser un privilegi, o sigui, no és accessible, està pujant cada any més, es converteixen els lloguers, és una angoixa, perquè s'acaben els lloguers cada 5 anys, cada 3 anys, depèn de com va, i realment l'habitatge no pot ser un privilegi. I entrar en l'habitatge cooperatiu, on estem construint un habitatge permanent, de llarga durada, és començar a reconèixer l'habitatge com un dret. I aquí jo crec que és una mica el que ens mou, sobretot en moltes de clau mestra, on vivim a la Floresta, àrea metropolitana, que és impossible i que realment ens dona molts mals de cap. Poder tindre un projecte així per nosaltres és una oportunitat i és un accés. Fer-lo assequible també ha sigut un repte i està sent un repte. En el nostre cas, el fet que l'administració també ens ajudi en el finançament fa que això sigui viable i és una cosa que jo crec que les administracions s'haurien de plantejar, perquè poguéssim aconseguir l'accessibilitat a tots els llocs. I poder tindre més terreny és el que garanteix que es pugui parar aquesta especulació que s'està fent. Sí, perdona, digues. No, que anava a dir que a nosaltres no ens ajuda l'administració, però en canvi sí que creiem que hem de posar com una llavor, que hem de posar la llavor que no hi creiem en les residències, no hi creiem en que els iaios tinguem que anar a les residències, i l'única manera que sembla ser de fer-te gran és que et cuidin els fills o estar-te sol a casa o anar-te'n a una residència. Nosaltres no hi creiem en tot això. I sabem que nosaltres potser estarem pocs anys disfrutant d'aquesta casa que farem, d'aquest apartament que tindrem. Potser no tindrem 30 anys, però els anys que tinguem els disfrutarem. Però és que, a més, posem aquesta llavor, perquè després de nosaltres vindran uns altres que ja es trobaran un camí fet. I això és una de les coses que també ens atrau en fer-ho en cohousing, en cooperativa, perquè sí, a nosaltres ens està costant molt d'esforç. Els que vindran després potser no els hi costarà tant, però a més pot ser un model que es pugui replicar, si funciona. Nosaltres creiem que funcionarà. La Xus ens parlava al principi de l'acompanyament, de la cura que hi ha entre les persones que conformen aquests projectes, però clar, imagineu-vos una persona que no n'ha sentit a parlar gaire o que li interessa el model però no sap com aproximar-s'hi, no? Quins són els passos, per exemple, Xus, en el teu cas, que han de fer les persones que estiguin interessades a viure en un habitatge cooperatiu? És a dir, per on començar? Què s'ha de fer? Micro. Perdona, ara contesto, però és que tinc... És que m'ha emocionat molt el que ha dit ella, no? Perquè jo sempre, i més ara que veus que en les residències traten tan malament els avis, i penso que... Però em sembla tan bonic, de veritat, que si us puc ajudar en alguna cosa, compteu amb mi, Saps quina? Bueno... I també jo l'altre dia parlava amb el José, que em va comentar el projecte vostre, que està bé que seu sèniors, no? Sí. Sèniors, però també seria bona idea que fossin edificis mesclats entre gent més jove, perquè... Una idea per un nou projecte, no? Se podrien retroalimentar, perquè jo penso que conforme vas complint anys, tu ja tens una experiència de vida. Jo a vegades a les meves dones li dic, sabe más el diablo por viejo que por diablo. I clar, tu tens molt que aportar. Però ja I elles també... Hi ha projectes intergeneracionals. Ells són un projecte, elles. Ah, vale. No, i en parlarem, sí. Però bueno, que felicitar-vos i des de luego tu ets jove però de peus a cap, I guapíssima, que sí? Estupenda, guapíssima. Bueno, què m'has preguntat, que se m'ha oblidat? Sí,
No, et preguntava per la gent que vulgui formar part d'un model similar o entrar en un projecte d'habitatge cooperatiu. Quins són els passos que pot seguir i per on ha de començar? Perquè probablement hi haurà gent que no tingui massa idea de què ha de fer. Quin va ser el teu cas o la teva experiència en això? Mira, la meva experiència, bueno, com ja ho he soltat tot de cop, la meva experiència va ser per això, és perquè me van informar de que existia, i ja nada més que em van dir cooperativa, ja em vas posar nerviosa, ja, de la il·lusió, no? I llavors els passos va ser fer-me sòcia i vaig participar des de la cooperativa, crec que estic des que se va constituir fa un any o dos, feia un any o dos, no? I, els passos, jo em deien que no me tocava, jo allí, pico i pala, ¿sabes? Però s'havien de fer reunions o com funcionava en el vostre cas? Sí, feien moltes reunions, després feien temes de voluntariat per a la comunicació i tot això, que també vaig fer. Després tots els reportatges que se feien de Princesa, quan començava tot, els feia jo, i jo allí. Digo, que me vean bien, que no se olviden de mi. I vam fer-ho així. I després, com nosaltres en Princesa tenim un local, que és tenim dues entrades, que posa cooperativa Sostre Cívic. Llavors em piquen al timbre, perquè com jo soc de l'entresol, tothom em pica a mi. I em piquen, escuche, ¿qué tengo que hacer para entrar para esto de la cooperativa? Yo desde el balcón se lo explico, ¿sabes? Y les digo, un señor me dice, digo, espérese que le bajo un folletito. I les dic el paperet on tenen que fer o on tenen que anar, no? Sobretot també parlo molt amb la gent jove del que és l'oportunitat de tindre una vivenda d'aquest tipus. Perquè la meva experiència va ser molt dura. Jo penso que si no arribo a trobar aquest pis, jo ja me ve una rulota en Castelldefels o no sé d'on, perquè van pujar el pis de 800 a 1.300. Uau. Claro, és que és impossible. No sé, en el cas de la Balma, com va ser aquest procés, Alicia, i si, clar, potser hi ha gent que diu, ostres, jo no sé si això sola hi puc accedir, si ha d'haver una xarxa de gent que impulsa projectes d'aquest tipus o almenys començar a pensar-los. Com va ser en aquest cas? Bueno, com estem parlant de Sostre Cívic, diré la meva experiència, però hi ha d'altres maneres també, no? En el meu cas em vaig enterar que existia Sostre Cívic. Tota la vida havia pensat en viure així, no? Però ho veia com una utopia, deia, això és impossible. Vaig llegir un article en un diari, no me'n recordo d'on. Potser era el Crític, que n'hem fet molts. No sé, perquè fa molts anys, Y era un momento de la meva vida en que yo estaba cooperativizando todo mi entorno y dije, ay, pues mira, ¿no? Y a partir de aquí va ser molt fàcil perquè va coincidir que s'anava a fer el primer concurs de solars de l'Ajuntament i Sostre Cívic va fer una dinàmica a la FESC, a la Festa d'Economia Social aquí a Fabra i Cots, i ens van conèixer el grup motor, el que va començar el projecte, i ja vam començar a treballar molt per presentar-nos al concurs al solar de Poblenou. Però hi ha d'altres maneres, més enllà de Sostre Cívic, que és la cooperativa més gran, amb més socis, i ara mateix també és promotora en si mateixa, és a dir, que té menys dificultats que altres, hi ha també gent que s'està ajuntant per fer coses, o sigui, per fer coses a l'habitatge. A Poblenou hi ha un munt de grups que estan ara mateix lluitant i fent molt de carrer i estem fent moltes taules rodones al barri. És a dir, la primera xerrada que es va donar a Poblenou van venir 100 persones. Això per què? Doncs perquè es parla, perquè hi ha referents, perquè està a la Borda, perquè estem nosaltres, perquè està a Cirerès. La gent escolta, hi ha articles en diaris, o sigui, la gent li sona. No a tothom, però sí que és veritat que hi ha com un caldo de cultiu que jo sempre diu que això no hi ha qui ho aturi. Crec que ja una vegada que està obert el calaix,
No crec que això s'aturi encara, que les administracions es posessin de cul, perquè sí que és veritat que a Barcelona tenim la sort de que l'Ajuntament de la Lucía, que té molt a dir amb això, ha posat solars a disposició de les cooperatives. Si no, seria molt difícil. Molt difícil. Abans, a la teva primera intervenció, Alicia, tu parlaves del temps, que aquests projectes volen temps. També m'agradaria fer-vos una de les preguntes claus, que és quants diners costa impulsar una iniciativa com aquesta o similar, perquè potser no tothom ho pot assumir. Segurament, de fet, el finançament i l'assequibilitat econòmica d'aquests projectes són els elements que fan menys inclusius a aquest model o que n'estan impedint, potser, un accés universal. Preguntar-vos en els vostres respectius casos, quins mecanismes existeixen per poder fer front a aquesta barrera o com ho heu gestionat vosaltres, per exemple, tu mateixa i Cèlia, la companya, després al micro. En el cas de la Balma, tothom ha tingut que posar una aportació inicial, que en el cas de la Balma ha estat molt elevada, perquè és un edifici absolutament sostenible, amb fusta, amb uns tancaments impressionants, amb un aïllament molt bo, amb geotèrmia. És a dir, tot això suma i sigue, no? És veritat que molta gent o tenia els diners estalviats o els seus pares, la gent jove, doncs els papes han posat els diners i això és el principal problema de la vivenda ara mateix de l'habitatge cooperatiu. Esperem que amb el temps sigui menys problema perquè, clar, això fa que els habitatges siguin molt poc diversos. És a dir, som tots molt del mateix calaix, no? Però també hi ha altres coses que es poden fer dintre dels mateixos grups. En el cas de la Balma, ha hagut alguna unitat de convivència que no tenia tots els diners per poder pagar aquesta aportació inicial i nosaltres hem fet el que diem fons solidaris. És a dir, els veïns, cada veí el que ha pogut ha posat uns diners i hem acabat de completar aquestes aportacions inicials. I ara aquesta gent les està retornant com pot, però les està retornant, no siguis diners. Però bueno, en el cas de la Balma han estat diners que ni siquiera hay un contrato entre los vecinos, es decir, se ha puesto de manera anònima, les persones que ho han rebut no saben ni qui ho ha posat, hi ha una comissió que porta això i així com es va retornant, doncs es va retornant a les diferents unitats de convivència. És a dir, que dintre dels grups també hi ha mecanismes de solidaritat que està molt bé que se sàpiga que es pot fer i que això també fa que, bueno, que en cas de que no es pugui, doncs es pugui acabar de pagar. No sé si en els vostres casos, Mireia, Aurora, Xus, Joan, ha sigut similar? En el nostre cas, el capital social és potser, ara tal com està el mercat, estem parlant, seria l'inconvenient més gran, però és un capital social assequible, sobretot amb el temps que portem esperant, perquè portàvem 7 anys i amb els 7 anys hem pogut anar estalviant, més o menys. Però sí, estem parlant d'un capital bastant assequible. Llavors, i el lloguer també ha anat pujant de lo previst, però no ha pujat desmesuradament. Jo crec que això és el que deia al principi, que és degut a que la pròpia administració posa una part de finançament, més l'Institut Català de Finançament, llavors podem demanar un crèdit que està bé, però que el podem tornar amb més temps. I el ser cessió d'ús, que també és una ajuda, vull dir, aquí hi ha d'haver-hi una política molt clara, no? Bueno, jo crec. I en aquest cas hi ha hagut una aposta i molt de treball de sostre cívic perquè es pugui dur a terme de l'aposta, molta insistència per part de tot el grup, no? Vull dir que i fer pressió a l'Ajuntament i l'Ajuntament ho ha vist. Però bueno, ara li falta veure més projectes, no? Seguir una mica més endavant i apostar més. Tu et queixaves molt d'això, justament, de la falta d'ajuts que hi havia hagut en el cas de Walden 21. Sí. Crec que ha sigut bastant clar en el tema, perquè, clar, jo crec que el que ens diferencia una mica és que vosaltres heu tingut l'ajut del sòl públic, vosaltres també institucional, vosaltres també heu tingut ajut del sòl públic, crec que Princesa també, i vosaltres no ho sé, el vostre cas... En el nostre cas és una compra... Compra també. Sí, una compra realitzada. El que passa que el que tenim és l'ajut de l'economia social, que ens ha fet un crèdit a 25 anys,
i també la voluntat del grup a reduir al màxim, és a dir, fer el més social possible aquestes despeses. Això vol dir, doncs, estem parlant d'una rehabilitació, no d'una construcció nova com la Balma, i fer els mínims. Hem reconstruït o aïllat el que és el teulat i nosaltres hem fet autoconstrucció per abaratir costos durant bastant de temps. Estem vivint, hem estat visquent amb les obres, encara hi som, encara estem fent el que serà la calefacció de la casa, diguéssim, que serà amb llenya i no volem petroli, i abaratir costos a llarg termini, és a dir, pensant en a veure si tenim molt de bosc, és obvi que no només per objectius ecològics, sinó per lògica, transformar, diguéssim, tot el recorregut vital que tenim per davant, fer-lo de manera que sigui sostenible també en el temps. El capital social del nostre projecte, dintre del que cap, és bastant reduït, és bastant accessible. I jo recordo a tothom també que cal tenir en compte que si algun dia ho deixes, se't retorna. Vull dir que en el fons és una inversió per a alguna cosa que et serveix a tu, que té una llavor pel futur, que té sentit i que, sí, vol dir un petit esforç. Ojalà es puguin trobar polítiques d'ajuts, sobretot jo penso en els joves. A mi m'agradaria molt que el meu fill i els seus amics i els joves que pugen tinguessin accés a això i la vida que tenen, la feina laboral, realment està molt difícil. Però ja estan començant a sorgir, i Sostre Cívic ja ha posat també la llavor en aquest camp i crec que això va, com deien per aquí les companyes, això ja no hi ha aturador. Va per aquí perquè s'ha de donar aquesta opció. Sempre serà minoritària, el mercat és massa gros per combatre amb tot, però jo soc de les que m'agrada això, a part de les paraules que posem avui, fets, posem-s'hi, arromanguem-se i fem projectes i practiquem-los i amb la pràctica també estem creant llavor. Deixeu-me acabar amb... No sé si volies afegir alguna cosa més. No, simplement afegir... No, crec que no. Hola? Ara sí. No, simplement afegir això, que en el nostre cas també, i crec que és una cosa que parteix també de la llei de cooperatives, que en aquests casos s'ha de posar un capital social, s'ha de posar per tots els membres, s'ha de posar un capital social inicial, que és un capital social que recuperes si te'n vas. Per tant, és com una mica d'una guardiola, no? I després el que és el projecte es nodreix del pagament d'una sèrie de quotes que per nosaltres potser seran una mica més altes que en altres casos perquè, clar, hi haurà el pagament del que serà la hipoteca de l'hotel i després el tema de les cures, que per nosaltres és molt important i suposo que en parlarem en algun moment. Sí. Acabaré amb dues preguntes. La primera ho introduïa ara la Mireia, que parlava de les obres, de la construcció, i voldria preguntar-vos arquitectònicament com són els vostres habitatges cooperatius i si s'han prioritzat criteris mediambientals en la seva construcció. En alguns casos la Mireia ja ho ha explicat, però no sé com és, per exemple, en el cas de Walden 21, això. Sí, en el cas de Walden 21 també es té en compte tot el que són tots els mitjans mediambientals que puguem fer i que puguem pagar. Perquè, clar, tot això, com has dit molt bé tu, tot això encareix també. Tenim un pressupost alt, bastant alt, i volem tenir-ho tot, fins i tot això de les aigües recuperables i tot això que les meravelles que en aquests moments ens estan oferint l'arquitectura. Nosaltres també treballem, com la Balma, treballem també per comissions i tenim una comissió d'arquitectura que treballa molt bé juntament amb el que són els arquitectes i han fet un projecte molt maco, molt amb la nostra idea, amb uns materials bons, en fi, que creiem que serà estupendo, però clar que s'ha de pagar, sí. En el cas de Princesa, com ha estat, Xus, això? De la rehabilitació. Sí. En el cas de Princesa era un edifici que és de l'Ajuntament, que el va cedir a la cooperativa,
Aleshores, bueno, no estava molt, molt malament, però bueno, estava una miqueta estrullat. I llavors havia que fer reformes, no? En un principi ens van dir que si tu volies, tu podies reformar tu particularment, però vam veure que era millor que ho féssim un altre i un conjunt, no? Sí, perdona, sí, que estava demanant si tenia més temps. És que pensava que em deies a mi. No, digues, perdona. I llavors vam fer un projecte de rehabilitació i cada un dintre d'una estructura que tenia que ser així perquè les parets maestres i tot això no es poden tocar, però s'han acondicionat molt bé i, jo què vull dir, què us puc dir? Que estic feliç. Jo ho dic, a mi d'aquí no me saquen ni con la caja, eh? Digues. Sí. En el cas de la Balma sí que és veritat que el projecte és molt sostenible. Tenim estructura de fusta, que això fa molt. Els aïllaments són molt bons, els tancaments són millors encara. No tenim climatització de fred, però tenim climatització, no calefacció, sinó climatització, que és diferent per geotèrmia. Tot això fa, sí que és veritat que el projecte inicial fos més car, però és veritat que paguem molt menys de serveis. És a dir, jo de la calefacció no m'entero. És a dir, pago... Bueno, yo vivía con gas, con calefacción de gas, y eran unas facturas tremendas en invierno, y ahora pues no me entero tanto, no? Llavors, a més crec que són projectes que està bé que es facin així per una qüestió que és pensar en el futur, no? Perquè, com dieu, això és la llavor, però després de nosaltres vindran altres. I la vida no va ser fàcil, serà segurament molt més difícil que és ara, no? Climàticament. Llavors, dintre de l'edifici de la Balma, a l'estiu, aquest estiu, amb aquelles oles de calor horroroses que hem tingut, dintre de casa, si tenies cuidado de fer les coses com van dir els arquitectes, de tancar, de tal i qual, no hem passat de 27 graus, no? Home, una miqueta de calor a 27 graus fa, però es pot viure, es pot viure. No és estar a 29 o 30 com estava jo a l'altra casa si no posava l'aire condicionat, no? I Joana? Sí, nosaltres també hem seguit criteris mediambientals. De fet, és una part de... és un eix gruix, és un eix on hi posem una mirada i també fem la recollida d'aigües, hem fet l'autoconstrucció també per abaratir tots els costos, no? Llavors, també tenim un projecte de plaques solars i el més sorprenent de tot, sobretot, és perquè té molt bon aïllament tèrmic, allà a la Floresta és horrorós, la humitat i tot, i és una de les cases que no t'enteres, que tens la possibilitat de viure seca, vull dir que no et surt mo per allà. Vull dir que és un habitatge saludable i això està bé, s'agraeix molt. Per acabar, l'Aurora volia que parléssim de les cures, perquè entenc que viure, com deia la Xus al principi, que ho ha explicat molt bé, que viure d'aquesta forma comunitària segurament també comporta un canvi en la manera de relacionar-nos amb els nostres veïns i veïnes i d'aquesta necessitat de posar les cures al centre. Vosaltres és una cosa que heu prioritzat molt, tant en la construcció com en la definició del projecte, oi, de Walden 21? És una cosa que clar, creiem que s'ha de treballar. Primer perquè no tenim el costum, no? És una cosa que també s'ha de crear una mica l'hàbit de cuidar, no? Aquest hàbit de cuidar crec que el tenim potser molt introduït en el tema de la família, però potser en el tema dels amics, no? Potser cal fer una miqueta més d'esforç, no? Primer perquè, clar, la família és de la sang, no? I els amics, potser no et cau tan bé aquesta persona o aquella, no? Amb ella li porten el caldet. Nosaltres pensem que és un tema que s'ha de treballar molt, igual que el tema, o sigui, com ens cuidarem, no? Com ens cuidarem i com ens tractarem quan siguem més grans i comencin les dependències, com afrontem el tema de la mort. O sigui, són moltes coses que en els tallers que estem fent a través de la Comissió de Cures, que també tenim una Comissió de Cures, doncs a través de la Comissió de Cures estem treballant
tots aquests aspectes que ara no, perquè, bueno, ara sí també, perquè estem fent moltes coses per conèixer-nos, no? Ara, diguem-ne que la Comissió de Cures, la feina principal que té és que ens coneguem, no? I per conèixer-nos s'han d'organitzar activitats. Llavors, la Comissió de Cures el que està fent en aquests moments és organitzar moltes activitats perquè ens anem coneixent i ens anem estimant, no? Jo puc dir que vaig entrar sense conèixer ningú i ara puc dir que tinc amics i amigues en aquest Engualden 21, no? I que considero que el grup és un grup maquíssim, maquíssim, en general. Que bé. I... Sí, bueno, perquè és això, que tenim tots tenim preferències, no? Però vull dir que llavors pensem que el tema de les cures l'hem de començar a treballar també ja, no? O sigui, després ja ens coneixerem, després anirem a viure junts i ens trobarem, doncs, això, que comencen les malalties i que comencen les dependències. Quan comenci tot això, que encara ho estem treballant i ho estem treballant molt, doncs hem començat a pensar que primer intentarem acollir-nos a tot el que les institucions ens concedeixen, no? Com a qualsevol persona major que està visquent a casa seva o en una residència. I quan necessitem especialistes, els contractarem. I per això tenim unes quotes. Dintre d'aquestes quotes hi ha una part que són per cures. Quan entrem a viure seran per fer un fondo, per quan ho necessitem. Molt bé. I així pensem que hem de treballar aquest tema. I un altre tema és el tema aquest dels temes que hem de treballar tot el tema del testament vital, que hem de treballar tot el tema de com te'n vols anar, no? Perquè, clar, és un tema que és important i que s'ha de respectar. Bueno, el tema de la paraula cures és molt àmplia, no? De fet, moltes vegades el difícil és definir-les, no? Definir-lo. De què parlem quan parlem de cures i més dintre d'un projecte sènior potser és més fàcil, no fàcil, no? Però està com més definida, no? Però en un projecte intergeneracional és molt més àmplia. En el cas de la Balma, per exemple, hi ha un tipus de cures que s'ha donat molt orgànicament i que funciona, que és el dels nens. Els nens, jo soc àvia, totes les mares i pares de la Balma, sempre el seu comentari és des que estic aquí no tinc nens, no? Primer perquè es busquen, no? O sigui, quan arriben del col·le o arriba el cap de setmana, ells se busquen, van pels pisos, fulano, no sé què, anem aquí, anem allà. Després es té que veure que no només és su casa, su espacio privativo, sinó que és tot l'edifici, no? Més enllà d'això, ens cuidem, sí, molt. La veritat, portem un any i mig visquent i ens hem cuidat molt. En el meu cas, que tinc una malaltia que m'han tingut que operar el mes de desembre, doncs m'han cuidat molt. Tenim una infermera, doncs, jo no he tingut que fer ni una cura, o sigui, és un tipus de cures molt menys parlades, molt menys pensades. Alguna vegada, per la meva edat, jo he intentat introduir la qüestió de la bellesa dintre de la Balma. Sempre el que em diuen és quan arribem ja ho arreglarem. Llavors jo tinc que dir, tinc confiança, no? Perquè la confiança, perdona, sí, el coneixement de les persones, com aquello que conoces i quieres, doncs el coneixement també fa que tinguis confiança. Doncs jo ja porto 6 anys en aquest grup i tinc molta confiança. Espero que quan arribi el moment... És que, sí, saps què passa? Que hi ha tantes coses per parlar, tantes coses per discutir, tantes coses només de l'edifici per portar endavant, perquè funcionin,
que és molt difícil posar-se en aquest debat. Jo ho entenc, a mi m'agradaria. Però és molt xulo que ens les pugueu explicar i que segur que trobarem altres ocasions perquè ens ho seguiu explicant. Moltíssimes gràcies, que ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies a la Mireia, a l'Aurora, a la Xus, a l'Alícia i a la Joana per haver compartit amb nosaltres les vostres experiències. Molt xulo, gràcies. Bueno, tiro, Abans de continuar, ara veureu un vídeo que vol acompanyar aquesta nova etapa de la que parlàvem al principi de Sostre Cívic, que arranca amb aquests premis que celebrem avui, però que sobretot vol marcar un punt d'inflexió pel creixement de la cooperativa. El vídeo ha estat realitzat per la productora cooperativa Bruna. O sigui, endavant, quan vulgueu. Gràcies. Els premis mundials que puc recordar són coses que em queden molt lluny. Messi, Miss Mundo o, com a molt, algun rècord mundial absurd. Digueu-me insensible, però un premi mundial mai m'ha afectat en la meva vida diària. Fins al 4 de gener de 2023. Una cooperativa catalana guanya la plata dels Premis Mundials Hàbitat atorgats per l'ONU. Ojo, que una cooperativa catalana tingui un reconeixement mundial ja és molt, però si és sobre habitatge que tant ens afecta a totes, calia investigar. Sostre Cívic va néixer el 2004 quan un grup de persones inspirades en el model Andel escandinau van impulsar un nou model d'accés a l'habitatge a Catalunya. A partir d'aquí van anar passant els anys i el 15 de juny de 2018 vam entregar les primeres claus. Per aixecar un projecte es triguen 2 o 3 anys, infinites assemblees i 3 o 4 milions de WhatsApp i mails. La cosa, més o menys, va així. Trobar o rebre cedit un terreny, dissenyar l'edifici, buscar finançament a la banca ètica, completar el grup de sòcies, construir o rehabilitar l'edifici i, al final, entregar les claus. I això ho han fet en 9 projectes, uns 120 habitatges. Ara tenen en marxa 17 projectes amb 500 habitatges més, el que ha convertit a Sostre Cívic en un repositori de coneixement sobre l'habitatge cooperatiu. Els edificis que posen en marxa no són edificis normals, no. Alguns els rehabiliten i altres els construeixen. Per aquests segons, per saltar-se les crisis del totxo, fan els edificis sense totxos. No és broma, els fan amb fusta. Sostre Cívic també ha estat un dels actors en la millora del dret a l'habitatge, tant a peu de carrer com al Parlament. I a part de tot això, en ser una cooperativa, tothom pot aportar el capital social i rebre interessos dels seus estalvis, ajudant a impulsar l'habitatge cooperatiu. Així que, resumint, a Sostre Cívic els han donat un premi. I en el fons, això no té importància. El que té importància és que Sostre Cívic existeix i fa possible un model d'habitatge més just, solidari i accessible en una cosa bàsica com és tenir un sostre per viure. Doncs arribem ja a la part final d'aquest acte i ho farem amb les intervencions del Carlos Alcoba, que és president de Sostre Cívic i membre del Consell Rector de la cooperativa, i també d'Eva Ortigosa, que és sòcia de treball i també membre del Consell Rector de Sostre Cívic, a banda de sòcia de convivència de Cirerers. Amb ells repassarem la trajectòria de la cooperativa i els reptes de futur que té per davant. Moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé. Gràcies. Doncs, bona tarda. Volia començar, portava tota la setmana donant voltes de... Vaig a començar amb una història divertida sobre mercat immobiliari i diversió i no he trobat cap, o sigui que directament aniré a una anècdota diferent. Recordo fa uns anys, quan va morir el meu pare, dies després de la seva mort, vaig rebre una trucada. Era un senyor que deia que era amic de la família, d'allà del barri, de la Verneda, i que volia mostrar el seu condol. Jo no el coneixia de res, li vaig donar les gràcies i just la conversa va capgirar d'una manera estranya. Em va dir que també treballava per una immobiliària. Ho puc dir, no? És Tecnocasa, no? Estem en confiança. Un senyor de Tecnocasa em va trucar. I em va comentar que, clar, que potser la meva mare, aquell pis ple de records, que potser era un pèl massa gran per ella, no? I que ell ens podia ajudar a trobar una casa més adient. Vaig penjar i em vaig quedar un pèl en xoc de què acaba de passar. Qualsevol persona que s'hagi enfrontat al mercat immobiliari en els darrers 25 anys ha viscut històries molt pitjor que aquestes. Si anem a qualsevol assemblea de la PA o al sindicat de llogateres, veurem la magnitud de la tragèdia. És un sector que ha treballat amb impunitat quan justament pivota sobre un dret fonamental,
que és l'habitatge. Clar, ens trobem en un moment de la història on sembla que qualsevol política que està enfocada a la pròpia reproducció del capital com a únic objectiu és beneïda. En canvi, ens diuen que els beneficis d'una minoria són l'única forma de millorar les condicions materials de la majoria. És una trampa, no? Ens han posat una trampa. I a vegades som incapaços de teixir alternatives, però nosaltres som una alternativa real. També l'habitatge, per desgràcia, ha caigut en aquest discurs, en aquesta hegemonia. Fa uns anys, l'exministre Ábalos del PSOE deia la vivienda és un derecho social, però també un bien de mercado. Aquesta segona part, aquesta segona frase, és un bien de mercado, és la que ha marcat el sector en els darrers 60 anys a l'Estat. El Congrés dels Diputats ha estat incapaç d'aprovar una llei d'habitatge en democràcia. El principal eix de desigualtat del nostre país a Catalunya ara mateix és l'accés a l'habitatge. Aquí ara mateix no estem parlant de 4 parets. Ens hi va la vida, ens hi va la societat en el seu conjunt. Perquè ens hem oblidat d'una cosa molt bàsica, és que les cases són per viure-hi. I aquest és el motor amb el qual se sosté Sostre Cívic. Hem entès que a través del cooperativisme, que a través de la cessió d'ús, de forma democràtica, a través de l'economia solidària i social, podem construir una alternativa, podem trencar la dicotomia propietat-lloguer amb la que sembla que no podem sortir. Com hem vist al vídeo, actualment ja som més de 1.000 sòcies. En els propers anys arribarem a 500 habitatges. 26 dels 40 projectes d'habitatge cooperatiu a Catalunya estan sota el paraigües de Sostre Cívic. Estem transformant la realitat del nostre país. Això està passant, no és una idea, no és una teoria. I a vegades sí que és veritat que al món social tenim certes mancances. Una d'aquestes és que ens costa a vegades aturar-nos i celebrar les coses. I avui estem celebrant. Estem celebrant 2 premis. Estem celebrant el reconeixement de l'ONU, per una banda, amb el World Habitat Awards, i també de la Comissió Europea amb un premi d'innovació social. Perquè aquests premis ens diuen el que ja sabem, però ens donen impuls. Ens diuen que no estem atrapats en l'especulació, que hi ha alternatives, que hi ha formes de construir amb cura del medi ambient, amb eficiència energètica, que siguin accessibles a totes les tipologies de famílies que existeixen i que existiran, que tinguin en compte les necessitats socials de cada barri o de cada poble, que facin possible maneres de viure més comunitàries. Tornem a aquesta idea de que les cases són per viure-hi. I aquest model encara pot créixer molt més. Pot créixer molt més si aconseguim la cooperació público-cooperativa. Les administracions que apostin per aquest model que defuig de la lògica del mercat. Durant molts anys hem vist com les administracions públiques han posat recursos de tots, sòl, ajuts, finançaments, a l'habitatge en propietat o a vegades a l'habitatge protegit que després han desqualificat i la gent ha pogut vendre amb interessos privats al mercat. Són mirades curtterministes, podríem dir, que el que han fet és preocupar-nos i no ens han permès accedir a l'habitatge d'una manera digna. Però també és veritat que aquí estem per celebrar i celebrar també és agrair. I també ara voldríem agrair a l'administració i als càrrecs públics que us apretem perquè ens toca apretar, però també us volem donar les gràcies, amb noms i cognoms, a Lucía Martín i a l'Álvaro Porro de l'Ajuntament de Barcelona o al Josep Vidal per part de la Generalitat. També sense vosaltres avui no hi seríem aquí, o sigui que també moltes gràcies. I també donar les gràcies als representants polítics dels grups parlamentaris que han permès l'aprovació de la primera resolució en suport de l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús al Parlament de Catalunya. El senyor José Rodríguez, diputat d'Esquerra Republicana, a la senyora Glòria Freixa, diputada de Junts per Catalunya, als companys d'en Comú Podem, a la senyora Dolors Sabater, presidenta del grup parlamentari CUP Guanyem Catalunya. Però al final nosaltres som cooperatius. I ser cooperatius vol dir que les coses no les fem soles.
però no perquè no podem, que no podem, també perquè no volem. I també hem de donar les gràcies a molta altra gent. A la gent que ens ajuda a finançar. Parlem de COP57, de FIARE, de l'Institut Català de Finances, però també de les companyes del grup ECOS, amb les que convivim en el nostre dia a dia. A Cel Obert, a Arts, a Fila l'Agulla, Apòstrof, Opcions, Crític, Jamgo, Per Viure, Matriu i molts més. Si em deixo algun, sap greu, després ens trobem al grup ECOS i us convido a alguna cosa. Gent de Som Mobilitat i Som Energia, amb els quals hem fet acords d'intercooperació, gent de Punt de Referència o de Fundació Habitat 3. Però també a la XES, en general. Parlem de la Dinamo, de la COL, de la Boqueria, de Voltes i moltes més. Moltes gràcies a totes, perquè això és una feina col·lectiva, que és com ens agrada fer les coses. I abans d'acabar, 2 records. A 2 companyes de Consell Rector que ens han deixat, la Rosalia fa uns mesos i la Marina fa uns anys. Els hagués fet molta il·lusió ser aquí. La Rosalia em va dir: tu fes de president de Sostre Cívic, que jo estaré al teu costat, no et preocupis, que això serà signar 4 papers. Doncs mira quin merder, allà on siguis, gràcies també per ficar-me en aquest merder. I si he començat recordant aquella història amb el meu pare, vull acabar parlant del meu fill, que té 2 anys, i al qual, només néixer, van fer soci de Sostre Cívic, perquè no m'imagino cap altre llegat per deixar-li que aquesta enorme feina col·lectiva que fem entre totes. Moltes gràcies. Molt bé, doncs parlant d'en Bruno, del fill del Carlos, em toca parlar també dels reptes de futur. I aquests dies, mentre pensava en els reptes de futur per aquest acte, pensava en quins deurien ser els reptes de futur que tenia Sostre Cívic quan jo vaig decidir fer-me'n sòcia fa uns quants anys. I de ben segur que no hagués encertat en tot el que estem vivint, que segurament ara no m'hagués pensat que estaríem celebrant aquests reconeixements de Nacions Unides. Segurament no m'hagués pensat que jo a dia d'avui estaria vivint a Cirerers amb les millors veïnes que es podrien tenir, que em sembla que moltes esteu per aquí avui. O que formaria part d'un Consell Rector que, més enllà de coses estrictes vinculades amb l'habitatge, parlem tot sovint de debats sobre com millorar el tema de la mobilitat sostenible a la cooperativa. Llavors, el creixement em sembla que ha estat immens. Llavors, dies com el d'avui ens ajuda a aturar-nos un moment, a agafar una mica d'aire i preparar-nos per tot el que tenim per davant. Llavors, què tenim per davant? Doncs un context que malauradament segueix sent superadvers en relació al dret a l'habitatge. Tenim un mercat depredador que ens està arrabassant les cases on viure. I des de l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús apostem per la via cooperativa per garantir aquest dret a l'habitatge. Però no ens quedem aquí i avui voldria fer esment també a que, juntament amb altres companyes d'altres lluites, com les del Sindicat de Llogateres, apostem o seguim reivindicant la regulació d'una vegada per totes dels preus del lloguer i que a nivell estatal s'aprovi una llei d'habitatge que garanteixi el dret de les llogateres i els drets de les veïnes per sobre del capital. I concretament, a nivell d'habitatge cooperatiu, ja ho hem dit altres vegades, estem en un salt d'escala. Hem demostrat que som capaces de fer-ho, hem demostrat que això és una realitat i ara necessitem consolidar-nos. I per consolidar-nos no ho volem fer soles, sinó que ho volem fer acompanyades. I acompanyades d'aquí? En primer lloc, acompanyades de les institucions que col·laborin en la implementació d'aquest model arreu del territori. Hem vist com hi ha hagut municipis valents que ho han tirat endavant. Necessitem que molts més municipis assumin en això. Necessitem també mesures financeres que ens ajudin a replicar aquest model arreu. I necessitem també blindar el model amb un marc legal que ens ajudi a evitar l'especulació en el model d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús.
Ho volem fer acompanyades també de totes les companyes amb les que ens trobem a la sectorial d'habitatge de la XES i totes les cooperatives amigues del món de l'economia social i solidària. Però ho volem fer sobretot acompanyades entre nosaltres, entre les 1.100 o més de 1.100 sòcies que som a dia d'avui a Sostre Cívic. Aquests dies, veient i revisant què és el que ens havia valorat el jurat de les Nacions Unides, volia compartir-vos concretament quines eren les coses que els havia cridat l'atenció. I concretament ens han valorat el potencial d'un moviment de gent organitzada que lluita per transformar l'accés a l'habitatge. Han valorat aquesta capacitat de treball col·lectiu i transformador i el fet de tenir una estructura com és Sostre Cívic que ens ajuda i que ens ho facilita i crec que això és motiu per estar-ne bastant orgulloses. Llavors, tenim el repte de consolidar aquesta estructura i aquesta organització i per fer-ho tenim per davant tot un repte a nivell d'organització interna. I us volia compartir dos processos en els que estem immerses ara i que començarem a implementar. D'una banda, un pla estratègic que ens ajudarà a focalitzar i a centrar una mica els esforços en aquest salt d'escala que estem tenint i de l'altra, un protocol contra les violències masclistes de Sostre Cívic, perquè volem una cooperativa lliure d'agressions i volem tenir eines per prevenir-les, per detectar-les, per abordar-les i per erradicar-les. D'altra banda, hem parlat d'enfortir l'organització interna, però és que també hem d'enfortir Sostre Cívic econòmicament. Llavors, per això també us animem a participar d'una de les mesures que estem implementant a nivell de finançament col·lectiu, com són les aportacions de capital social voluntari, per enfortir la cooperativa i poder seguir desenvolupant projectes en un futur. Llavors, mirant aquest futur i per anar acabant, us volia traslladar quin seria el principal desig per mi. Volem pobles vius i ciutats vivibles. I una ciutat vivible és aquella en la que les persones i les veïnes tenen casa, on no només tenen casa, sinó que entre cases es coneixen i entre cases construeixen, on les associacions i les xarxes veïnals són vertebradores del territori i on es respira aire net. Quan construïm habitatge cooperatiu, pensem en totes aquestes coses que acabo de dir. I que, tot i que en els últims anys allò més cridaner ha estat construir l'edifici més alt en fusta o sistemes innovadors a l'hora de construir, allò que cala, allò que està sent present i allò que és futur és la construcció de projectes de vida individuals i projectes de vida col·lectius. Són els sopars als terrats a les nits d'estiu, són les festes majors dels barris, és els dissabtes al matí amb les jornades d'autoconstrucció, és quan una veïna col·lectivitza els seus tàpers quan cuina un estofat, és acompanyant aquesta veïna a l'hospital quan li han de fer una intervenció. La llista que podria fer de tot el que es cou dins de l'habitatge cooperatiu podria ser molt llarga i és que això de que casa teva sigui tot l'edifici dona per moltíssim. Per acabar, a les que hi sou, és un plaer formar part de tot això amb vosaltres i a les que encara no us hi heu sumat, sigueu benvingudes. Molt bé. Ara posarem un vídeo breu que ens va fer l'ONU para explicarnos por qué ens han donat aquest premi. Hola, buenas tardes. Mi nombre es Claudia Murray y trabajo como investigadora en la Escuela de Real Estate and Planning de la Universidad de Reading, aquí en el Reino Unido. Además, soy miembro del Consejo Asesor de los Premios Mundiales del Hábitat, el cual evalúa las candidaturas para este prestigioso reconocimiento. Los Premios Mundiales del Hábitat reconocen y destacan ideas, proyectos y programas de vivienda innovadores, sobresalientes y a veces revolucionarios en todo el mundo.
Se establecieron en 1985 y se llevan a cabo en asociación con el World Habitat y el ONU Habitat. En 2022 recibimos 114 postulaciones para los premios, las cuales llegaron de 51 países distintos. Estas fueron evaluadas por el grupo asesor y los jueces finales decidieron otorgar a Sostre Civic el premio de plata, posicionando a la organización entre los 4 mejores de la competencia. Sostre Civic recibió este prestigioso premio debido a su enfoque pionero para la provisión de vivienda asequible y no especulativa, en un contexto verdaderamente desafiante. En particular, es destacable el poder haber establecido un marco legal y políticas propicias para las cooperativas de vivienda de derecho de uso en Cataluña. También nos llamó la atención el enfoque pionero que Sostre Civic ha adoptado en múltiples aspectos de su trabajo. Por ejemplo, ser precursor en el modelo de derecho de uso en el contexto catalán, la creación de un promotor de vivienda cooperativa, desarrollo de edificios sostenibles y provisión de vivienda cooperativa para personas mayores. Con estos ejemplos y varios más, Sostre Civic ha demostrado una verdadera innovación en el ámbito de la vivienda. No nos cabe duda de que Sostre Civic está abordando un problema urgente con el drástico aumento de los precios de vivienda, y lo está haciendo con éxito. Está incorporando un enfoque cooperativo a nivel regional que probablemente se convertirá en una referencia valiosa para otras organizaciones que trabajan en entornos desafiantes, por ejemplo, en el sur y este de Europa. Desde World Habitat esperamos con ansias ver todo lo que lograrán en los próximos años y esperamos poder apoyarlos en el logro de estos objetivos. Felicitaciones una vez más por el Premio de Plata y por un excelente trabajo. Muchas gracias.